Avantatges de la masoveria urbana. La Francesca té en propietat un pis que no pot llogar perquè necessita un repàs general i no pot permetre's assumir les obres. L'Olga busca pis, però no troba cap oferta de lloguer al seu municipi. Gràcies a la masovera, l'Olga s'ha posat en contacte amb la Francesca i han arribat a un acord. L'Olga viurà al pis de la Francesca durant el temps que elles acordin i es farà càrrec de les reformes que calguin. Un lloc que cuidarà com si fos casa seva, perquè serà casa seva. Aquí tothom hi guanya. La Francesca arregla el seu pis i l'Olga troba un lloc on viure. La masoveria urbana fomenta la reactivació d'oferta immobiliària, el bon ús i manteniment dels habitatges entre les persones inquilines, l'adaptació dels habitatges per a persones amb diversitat funcional, la lluita contra la despoblació de zones rurals i nuclis antics de ciutats, la millora de l'eficiència energètica dels habitatges i l'ús d'energies renovables. Hi ha gent que busca casa i cases que busquen gent. Ens ajudes a que es trobin?